A l'INS Pineda estem duent a terme una activitat molt especial. Poca gent en sap de la seva existència. Es tracta del projecte Erasmus Ecoplan Coworking, un projecte que han presentat professorat de l'Institut Pineda de Mar i ha estat seleccionat per la Comissió Erasmus Europea. Aquest projecte es desenvolupa coordinat amb els estudiants de quart d'un institut de Camotini i un grup de professors que ens mostraran com fer un jardí vertical. El treball s'ha organitzat en dues fases distribuïdes en 2 cursos. En la primera fase, els alumnes de l'aula oberta del curs 2021-2022 van realitzar un treball introductori experimental. Varen començar a plantar diferents tipus de plantes al jardí de l'institut. Allà s'han anat veient les que han sobreviscut més bé, com els cítrics, algunes plantes tropicals i altres xeròfites. També han preparat un hivernacle per fer plantacions. Les condicions del seu interior, donat que no té molta ventilació, simulen molt bé l'efecte hivernacle sobre les plantes. En la segona fase, prenen el relleu del treball 16 alumnes de quart d'ESO amb nivell d'excel·lència, que han estat seleccionats per reprendre aquest estudi. El tema bàsic d'estudi són les plantes xeròfites. Aquestes són plantes que poden sobreviure amb escassetat d'aigua. Hem trasplantat una sèrie de plantes aromàtiques en 4 tipus de substrat diferent per veure quina combinació és la que creix millor a l'hivernacle que van construir els alumnes de l'aula oberta el curs passat. S'ha vist com evolucionen 4 tipus de plantes aromàtiques mediterrànies: lavàndula angustifolia, lavàndula dentata, rosmarinus i timus compacta. L'estudi s'ha fet amb 4 tipus de substàncies diferents i se'ls ha estressat per veure quines espècies suportarien més bé aquesta situació d'humitat alta i temperatures elevades simulant l'efecte hivernacle. Pel que fa al substrat hem estudiat gramox amb perlita, bàster i bàster amb vermiculita. Després de 10 setmanes d'estudi, hem arribat a la conclusió que el romaní és la planta que millor suporta aquestes condicions. Respecte al substrat, el que més aigua reté és el bàster amb vermiculita, però també el que menys oxigena, fent que les arrels tinguin tendència a podrir-se per no drenar correctament. Els experiments continuen amb 2 seccions més. La primera, amb una repetició dels experiments, veient el desenvolupament d'aquestes espècies a l'aire lliure en aquests substrats i anar reduint a poc l'aportació d'aigua per veure quina espècie en quin substrat el suportaria millor. Per fer-la, cada dimarts, els alumnes Erasmus fan un seguiment del seu projecte pesant les plantes, regant-les i apuntant dades del pes de cada test, així com la humitat i les temperatures màximes i mínimes registrades al llarg de la setmana. La segona secció que queda per fer és portar a terme una plantació d'esquissos purs i altres esquissos a parelles per veure com és el seu comportament quan han de compartir espai. Paral·lelament a aquest treball experimental, estem fent grups de recerca que es documenta i tracta de resoldre diferents reptes al voltant d'aquestes qüestions. Per fer-ho, ens distribuïm en 4 grups. Beta Team, les plantes xeròfites i l'aprofitament de l'aigua. Proposta de jardí xeròfit. Nupi Team, estudi d'evotranspiració. Proposta d'avaluació del sistema de passada com a estudi d'evotranspiració. Zeta Team, estudi del sòl, la productivitat i la seva relació amb les variables de pH, humitat, fertilitat i quantitat de llum que rep. Per últim, Omega Team, identificació d'espècies al jardí de l'Institut Pineda i elaboració de plans de cura. Al final del projecte tindrem a l'Institut un jardí vertical de plantes xeròfites i molts coneixements i experiències que anirem adquirint al llarg d'aquesta etapa. Us convidem a informar-vos més sobre aquest gran projecte a Instagram, al nostre web i al blog on anem deixant els nostres avenços.